Aquest repartidor ha anat a una ferreteria a recollir una comanda per portar-la a casa d'un client. En aquest establiment van començar a fer repartiment a domicili durant el confinament i ara s'han unit a la plataforma de venda en línia Vilamarket, impulsada des de l'Ajuntament de Vila-seca i dirigida a comerciants i hostaleria. No era d'internet, perquè és així, per el temps que porto i és més complicat per mi, però sí que veig que alguna cosa hi ha de bona en això, perquè t'estan mirant en qualsevol moment. El repartiment es fa amb moto elèctrica i el coordina la Fundació Formació i Treball, que dona sortida laboral a persones amb risc d'exclusió social. Amb aquesta iniciativa, que quan estigui rodada gestionaran directament els comerciants, volen competir amb les grans plataformes de comerç online. Juguen amb l'avantatge de la proximitat per poder fer els lliuraments en menys temps. Va en benefici d'aquests petits comerços on una persona pugui fer una compra i pugui tenir més agilitat amb una plataforma com Vilamarket que amb una gran plataforma. Per tant, sí que pot ser una eina de competència. No amb números econòmics, no amb números de comandes, però sí en el moment en el qual a l'hora de competir l'agilitat en el servei és un tema important, no? L'altre gran avantatge és comptar amb les botigues a prop per poder solucionar-hi qualsevol problema. A vegades compres coses per internet i dius, hosti, doncs això no em va tan bé com... I aquí, vulguis que no, pots passar en un moment a la botiga també. Quan estiguin buscant un producte per comprar a Amazon, doncs diguin, doncs aquests em poden proporcionar el mateix producte. I la proximitat jo crec que és molt important, perquè el comerç de proximitat té això, l'escalabilitat de poder estar a prop del client, de que si tens un dubte pots anar, t'ho poden respondre, de que no sigui una persona que estigui a l'altre costat del món. Demà veurem què aporten aquestes iniciatives públiques en uns moments difícils per al petit comerç.